és... És volant de cor! Són desenes de globus en forma de cor. Una imatge que ens vol recordar que hi ha molts nens amb cardiopaties que necessiten la nostra col·laboració. El Tibidabo ha estat un any més l'escenari de la Festa del Cor. En aquesta 20a edició, l'animació ha estat constant i bona part de la recaptació del dia ha anat a parar els projectes de l'Associació de Cardiopaties Congènites i a Cor Avant. Representa una forma de conscienciar la gent que hi ha nens amb problemes de malalties cardíaques. He vingut a celebrar pues que els nens no tinguin problemes al cor i tal. I després he dibuixat un dibuix allà per als nens de l'hospital. El conjunt de visitants del parc, la pròpia institució del Parc del Tibidabo, el propi Ajuntament de Barcelona, siguem solidaris any darrere any, amb aquelles famílies que tenen algun membre de la seva família patint, doncs crec que forma part, diguem, de la nostra obligació com a persones. Durant la jornada s'ha reconegut la feina de les desenes de voluntaris i alguns famosos s'han sumat a la festa, com els actors de Polònia Jordi Ríos, Toni Corbillo i Oriol Cruz, i periodistes com Enric Company i Carles Prats. Per aquests nanos, com jo mateix, que vam néixer amb un problema de cor, és un moment especial, no?, de retrobament, d'agraïment també als professionals de la salut i una mica d'esperança. Aquest dissabte també s'ha signat al Tibidabo la renovació per 3 anys del conveni de col·laboració amb UNICEF, que permetrà continuar impulsant el coneixement sobre els drets dels infants i diversos programes de supervivència a escoles d'Àfrica. Tibidabo és una icona de la infància, és una icona de la infància a Catalunya, i això fa que sigui més adequat que mai un lloc com el Tibidabo, doncs, fer aquesta aposta per preservar els drets de la infància. Una vegada més, la participació dels ciutadans i de les entitats ha tornat a ser un excel·lent exemple de solidaritat.